Hola a tots, soc la Lídia. Avui tenim amb nosaltres a la Mireia. Ens ajudarà a fer les postures, mirarem postures avançades i postures de principiant. O sigui que agafa l'esterilla i som-hi. Començarem amb Balasana. Principiants, cames obertes, genolls a l'amplada de l'esterilla. Avançats podem posar cames juntes i anirem estirant-nos endavant, allargant-nos, assentant-nos als talons, a poc anem ficant el front a la terra. Principiant, si no arribes amb el front a la terra, pots agafar-te un bloc o fer-te un coixí amb les teves mans, com et vagi més bé. És una postura com de relaxació, de deixar-se anar, per tant, fica't ben còmode. Simplement començarem aquí per començar a connectar amb nosaltres. Anem a buscar respiracions abdominals, a portar tot l'aire cap a l'abdomen, a començar a simplement estar aquí, amb nosaltres, per començar la nostra pràctica. Busca relaxar les cervicals i les espatlles i busca afluixar el teu cos. Et vas centrant en les sensacions del teu cos. Fes un petit escàner observant-te. I a poc anirem allargant els braços i ens anirem posant cap a 4 recolzaments. Ens col·loquem 4 recolzaments, genolls en línia amb la cadera, mans línia amb les espatlles. Anirem a fer gat vaca, agafant aire arquegem esquena, la mirada va endavant i al deixar anar portem el melic endintre, deixem el cap ben afluixat. Comença a fer aquest moviment notant la teva esquena, observant com estàs avui, notant aquests llocs més tensos, potser a l'esquena, suavitzant l'expressió de la teva cara, a poquet, simplement anar observant el teu cos i anar-te preparant per la pràctica. En farem una més i quan acabem ens quedarem en neutre, apretant melic. Anem a buscar la posició neutra. Aquí, si t'hi fixes, en la posició neutra, l'esquena l'has de tenir ben recta. El melic sempre està una mica enganxat en dintre i notes la posició neutra. Si, per exemple, es deixes anar, per exemple, Mireia, ara no facis deixar anar el melic, aquesta posició, que se't surten també omoplats, no és la neutra, és apreta en dintre i es nota ben bé la diferència d'una i l'altra. Des de la neutra agafarem aire, posarem els dits dels peus a terra i al deixar anar, apretant melic en dintre, traurem una mica els genolls de la terra. Ens quedarem en uns centímetres. Apretant a dintre, continuant amb la posició neutra. Tornarem a baixar, agafarem aire i al deixar anar tornarem apretant dintre, buscant ja activar el teu melic. Tornes a baixar. Ves començant a activar braços, al deixar anar torna a pujar. Tornem i última vegada agafem aire, prepara els dits i al deixar anar pugen amunt. Agafarem aire aquí amb els genolls una mica amunt i al deixar anar pujarem amunt a buscar el triangle endarrere. Si és el primer del dia, relaxa a poc. Ves intentant moure potser una mica les cames, flexionarem una i estirarem l'altra, a poc. Hem d'intentar aquí allargar molt l'esquena. Si notes que la teva esquena se fa rodoneta, et quedes amb els genolls una mica doblegats. Estirem una i l'altra, ens quedem parats intentant buscar talons a la terra i tornarem a baixar. A baix genolls a terra, cap a 4 recolzaments. Agafem aire i al deixar anar. Aixequem una miqueta genolls i anem a pujant amunt un altre cop al triangle. Anem a repetir aquests passos. Baixem a baix genolls a terra agafant aire. Al deixar anar traiem els genolls una mica del terra i acabem de pujar cap al triangle. Tornem a baixar baix, genolls a terra, agafem aire, al deixar anar apretem melic, traiem una mica genolls i pugem triangle. Bé, agafem aire aquí i al deixar anar anirem a buscar la planxa, principiants. Un cop estàs a la planxa, genolls a terra, avançats, ens quedem a la planxa. Tornem enrere, agafem aire, cap al triangle, Adho-Mukha. I al deixar anar te'n tornes a la planxa. Principiant sempre genolls a terra i intentant portar sempre melic en dintre i al agafar aire, al deixar anar, tornes un altre cop al triangle, en amunt. Veus el triangle que pugen amunt, intentes buscar sempre les isquions cap al cel i al deixar anar tornes a baixar. Busques la planxa, continues amb neutre la teva esquena apretant dintre tot el rato, molt bé, i tornes a pujar amunt. Perfecte.
A poc ara anirem caminant, peus cap a les mans. Anirem al principi de l'esterilla i amb l'esquena rodoneta pujarem en amunt. Anirem a fer una salutació al sol per escalfar una miqueta més. A davant de tot agafarem aire pujant els braços amunt. Al deixant anirem a baixar com si volguéssim anar a arribar al terra, allargant el nostre cos. Anirem a poc amb les mans a la terra, anirem a buscar la planxa. Principiants, vés a buscar, hi ha genolls a terra. Avançats, planxa des de dalt, anem a fer una chaturanga, baixem amb els colzes ben junts al cos. Principiants, agafant aire a la cobra, avançats, vés a buscar el gos que mira cap amunt i allarga't. I al deixar anar, vas a buscar triangle, això tots dos, intentem allargar-nos, esquena s'allarga i cames s'allarguen. Farem un parell de respiracions aquí, intentant calmar una mica el cor si se'ns ha agitat. Anar buscant talons a la terra, anar allargant la nostra esquena. Mirarem entremig de les mans, principiants camineu, avançats, a veure si pots intentar saltar. I pugem en amunt amb l'esquena rodoneta, anem allargant braços, agafant aire, i el deixem mans davant del pit. Anem a fer l'altra banda, agafem aire, pugem. El deixem anar, baixem. Cap al terra, mans al terra, i anem ara amb el peu esquerre enrere, el dret, planxa. Principiants hi ha genolls a terra aquí, avançats planxa, i vas baixant chaturanga a poquet. Agafant aire, principiants cobra, avançats anem a buscar el gos que mira cap amunt, allargant, i el deixant anar cap al triangle. Tornem a buscar un parell de respiracions aquí, anar allargant, anar sempre intentant buscar talons a la terra. Encara que no arribem, no passa res, però és intentar projectar cap allà. Molt bé, mirem entremig de les mans, principiants caminem, avançats intentem fer un bon salt. I anem a pujant amunt, agafant aire pujant braços, i el deixant mans davant del pit. Bé, tornarem a baixar, agafem aire, pugem. Al deixar anar tornem a baixar intentant buscar el terra. Anem a posar les mans al terra, flexionem si necessitem i a poc anem endarrere cap a buscar un altre cop la planxa. A la planxa ja principiants posarem genolls a terra i avançats ens quedem a la planxa. Posem la mà dreta una miqueta a la meitat de les dues mans. Principiants anirem cap al costat amb el genoll a terra, avançats anem a fer una planxa de costat. Allarguem en amunt, anem a mantenir-nos, buscar el genoll línia amb la nostra espatlla. Una respiració més. Tornem cap al mig. Tornem a la planxa. Tornem a ficar genolls, principiants perfecte, allarguem i anem a canviar. Ara la mà esquerra més o menys a la meitat i girem cap a l'altre costat. Allarguem el braç dret en amunt, aguantem amb el melic en dintre. Una respiració més aquí. I tornem a baixar cap a la planxa. Tornarem a girar cap a l'altre costat, ens col·loquem bé planxa, genolls a terra principiants, i tornem mà dreta més o menys a la meitat i girem cap al costat a buscar la planxa lateral un altre cop. Un cop a la planxa, agafa equilibri i aixequem la cama esquerra. Un parell de respiracions aquí. Tornem el peu a terra. Anem a canviar, a poc planxa. Bé. Anem a girar a l'altra banda, la mà esquerra més o menys a la meitat. Anem a girar cap a l'altre costat, allarguem el braç i aixequem la cama dreta una miqueta. Apreta fora el melic, aguanta aquí i tornem a baixar. A poquet planxa i directament anem a buscar el triangle. En amunt endarrere, allarguem bé els braços i anem parant uns segons aquí la respiració, portant l'aire cap a l'abdomen. Anem caminant, peus cap a les mans. I davant de tot anirem a posar les mans a sota dels peus, intentant buscar trepitjar-nos fins a la zona de munyeques, el màxim possible. Si necessites flexionar, flexiones. Has d'intentar buscar l'abdomen cap a les cuixes, deixant el cap ben afluixat.
Un cop estiguis, poder, si has hagut de flexionar una miqueta, vas intentant, a poquet, estirar les cames el que tu puguis. Intentem deixar el cap ben relaxat, com si fos un pes, que fes baixar l'esquena també. Aprofitem per afluixar una mica el cor. I a poc tornem a posar mans a terra. Ens en tornarem endarrere cap a la planxa. Anem a buscar planxa i des d'aquí principiants ja genolls a terra i avançats ens quedem al triangle. Estirarem la cama dreta endarrere agafant aire, principiants més o menys en línia, amb la cadera. Avançats pugeu-la tant amunt com podeu i al deixar portem el genoll cap al colze dret. Molt bé. Agafant aire ens quedarem enrere i al deixar cap al colze dret. Agafant aire darrere, cap al colze dret. Un parell més, agafant aire, 2, i agafant aire, 3. Ens quedem a darrere, anem a posar el peu o el genoll a terra i anirem a girar taula lateral. Comencem cap a la dreta, que hem començat. Posem la mà a la terra, ens girem cap al costat dret. Bé, posarem la mà a darrere del cap. Agafarem aire i al deixar el genoll i anirà a buscar el colze. 1. Agafes aire, busques equilibri. 2. 3. I l'última. 4. Bé, tornem cap al mig, a poquet. Tornem al triangle. Agafant aire, allargarem la cama dreta en amunt i al deixar intentarem portar aquest peu entremig de les mans. Un cop entremig, ficarem el genoll de darrere a terra i anirem movent el peu dret cap al costat, com si el volguéssim treure de l'esterilla, just al costat. Intentarem anar a buscar els colzes a la terra. Vas a buscar els colzes. Si veus que no arribes, sempre et pots agafar un bloc i col·locar-lo per buscar colzes a la terra. Ves estirant la cama endarrere, buscant la posició que et vagi bé per col·locar-te. Farem un parell de respiracions aquí, intentant afluixar-nos, deixar anar la cadera, deixar anar el nostre cap. Deixarem les mans enganxades a la terra i als colzes i anirem tirant el peu dret, el que tenim al costat, cap endarrere. Un cop endarrere ens quedarem a la planxa amb els colzes. Planxa amb colzes, perfecte. Allarguem bé l'esquena, continuem apretant i agafant aire aquí, al deixar anar portarem el genoll dret a terra. Agafant aire tornarem a allargar i ara a l'esquerra. És només un toquet al terra. Agafes aire, al deixar anar al dret. Agafes aire, al deixar anar a esquerra. Agafes aire, al dret. I agafes aire a l'esquerra. Quedes a darrere, posarem genolls a terra i ens en tornarem a Balasana. Principiats, cames ben obertes, avançats, cames juntes. Anem a buscar sentar-nos a darrere els talons i tornar a deixar el front a la terra. Braços allargats. Aquí recorda sempre que pots fer-te un coixinet amb les teves mans si és més còmode. Anem a buscar respiracions abdominals. Anem a intentar buscar tota la respiració cap a la zona d'abdomen. I anem intentant assentar-nos a poc, notant que ens anem relaxant, parant una mica el cor, preparats per fer l'altre costat. A poc tornem a estirar mans endavant i agafant aire anem pujant a poquet. Principants ja us quedeu aquí amb els genolls a terra, avançats tornem a buscar triangle. La cama esquerra pugant amunt agafant aire i el deixarem a buscar el genoll cap al colze esquerre. Quan agafem aire pugem o allarguem endarrere, quan deixem anar cap al colze. Agafant aire darrere i el deixem anar colze. Un parell més agafes aire, deixes anar. I agafes aire, deixes anar. Anem a darrere i tornem a posar el peu o el genoll a terra i ens anirem a girar cap a l'altra banda. Ara la mà esquerra al terra i anem girant cap a l'altre costat, planxa lateral. La mà dreta l'anem a posar darrere del cap, agafant aire aquí, el nasana, el colze a buscar el genoll. 4. 3.
2. L'última, 1. Bé, posem mans a terra, ens en tornem cap al triangle. Els dos costats, col·loquem bé els peus, triangle. I ara, si els dos agafant aire, estirem la cama esquerra i el deixant el posem entremig de les mans. Col·loquem genoll de darrere a terra i primer posem el peu esquerre una mica cap al costat, com si el volguéssim treure de l'esterilla. I anem allargant la cama de darrere per anar a col·locar els dos colzes a la terra. Recorda que pots agafar el bloc, si necessites. Intentes moure una mica genoll, anar col·locant la cama ben endarrere, notant com la cadera cau. Respirant. Intenta mantenir el peu esquerre enganxat a la terra. Ens afluixem un segon aquí. I anem col·locant bé les mans enganxades a la terra i els colzes ben col·locats. I anem a portar el peu esquerre enrere. Anem a aixecar-nos cap a la planxa amb els colzes, apretant melic. Tornem agafant aire, deixant el genoll dret a terra. I tornem a estirar. Agafes aire i ara a l'esquerra. Agafem aire i anem apretant en dintre, gluti i abdomen. I 1, molt bé. I 2. I l'última. Fiquem genolls a terra i ens en tornem a Balasana. Un altre cop principiant genolls oberts, els altres ben junts, intentem afluixar-nos d'aquí, fent aquesta rodoneta. Aquesta posició com de relaxació, d'interiorització una mica, no? De tancar i estar amb tu. De buscar la respiració i d'afluixar el cos. De deixar-te caure. Ves calmant la respiració, portant tot l'aire cap a l'abdomen i deixant anar pel nas, suau. A poc a poc tornarem a anar allargant els braços i ens en tornarem cap a 4 recolzaments. De 4 recolzaments dits dels peus a terra anirem a buscar el triangle. Des del triangle flexionarem els dos genolls com si volguéssim portar l'abdomen cap a les cuixes, agafant aire. I al deixar anar, quan tornarem cap a triangle, anem a buscar, el genoll dret va buscar el colze. Com si fossis una molla, agafes aire darrere i al deixar anar, ara l'esquerra canvia, cap al colze. Agafem aire endarrere, molt bé, i al deixar anar el dret. Agafem aire darrere i ara l'esquerra. Com si anessis a buscar la molla darrere, agafes aire, molt bé, i el dret. Agafes aire i l'esquerra. Una vegada més a cada costat, agafem aire i dret i deixem anar a esquerra. Ens quedem a darrere flexionant i farem un salt o un pas. El que tu vulguis, va, Mireia. Molt bé, ens assentem i anem a buscar els isquions enganxats a la terra. Anem a posar les cames a davant nostre, busca equilibri primer darrere, que no caiguis, apretant el melic i allargant, i posem les cames paral·leles a la terra, com si tinguéssim alguna cosa per posar, una plata aquí davant. Ens quedem aquí, principiants us quedeu aquí, us agafeu de darrere dels genolls, i simplement el fet serà anar a portar els peus a terra, agafant aire, i el deixar anar portant-los en amunt. Intenta buscar l'esquena, que quan facis aquest moviment no vagis a buscar des de l'esquena, des del melic. I puges. Avançats, braços al costat del cos, el mateix. Intentem anar a buscar des del melic. L'esquena no es mou ni un centímetre. Agafant aire baix i al deixar anar tornes a pujar. Agafes aire i deixes anar. Agafem aire i amunt. Continuem 4. 3, molt bé. 2. I l'última, 1, ens quedem a dalt. Tornes a agafar darrere, al principi ens agafen aire aquí i el deixant anar van baixant a poc anar buscant una rodoneta a l'esquena, anar col·locant. El dibuix de les cames no es mou, tot el rato és el mateix. I per tornar a pujar, barbeta cap al pit agafant aire i el deixant anar vas pujant, intentant anar a buscar fins a dalt de tot. Molt bé. Avançats, braços al costat del cos, agafem aire i el mateix. Endarrere, vas col·locant, els dibuixos de les cames continuen, agafes aire i al deixar anar puges a buscar un altre cop aquesta. Bé, molt bé. Agafes aire i al deixar anar tornes a darrere. Agafes aire baix, al deixar anar tornes a pujar.
Última, agafes aire i baixes. I agafes aire i puges. Ens quedem a dalt. I anem a fer una mica als costats. Principiants agafen aire aquí, el deixen anar, giren com si volguessin anar a buscar algú al costat. El mateix cap a l'altra banda. Avançats, braços a davant, com en Rússia aquí, agafen aire i el deixen anar, girem cap a un costat. El colze al mig, cap a l'altre. Continuem amb el moviment, intentant buscar treball cap al costat del nostre abdomen, que també treballi lateral. Continuem, girant, agafa aire al mig, gira, agafa aire al mig, gira. Un més a cada costat. Ens quedem al mig, posem els peus a terra i anem a pujar cap a fer la cadira. A poc ens allarguem a la cadira, recorda el melic en dintre. L'esquena la tens ben recta, pugen amunt recte, molt bé, com si ben bé te sentessis a darrere, agafes aire. I el deixar anar, anem a portar les dues mans davant del pit, anem amb el colze dret cap al genoll, apretant una mà cap a l'altra, anem a girar una mica. Tornem al mig agafant aire. I el deixar anar canviem cap a l'altra banda. Tornem al mig, agafant aire, estirem braços. I el deixar anar anem baixant un altre cop. Cap a arribar al terra, molt bé. Agafarem ara 2 blocs. Ens els posarem a darrere. Un pam més o menys per darrere del gluti. Peus a la terra. Agafarem aire aquí, el deixarem, intentarem anar a buscar com si fóssim una taula. Pujarem en amunt. Tornarem a baixar baix, agafant aire. I el deixar anar, pugem com una taula, apretant melic en dintre. Ai, més que melic gluti. Exacte. Molt bé. Agafes aire, baixes. I el deixar anar vas pujant com una taula, igual, perfecte. Agafes aire, baixes. El deixar anar, puges. Una vegada més agafant aire, baixem. El deixar anar, pugem. Ara, quan baixem, anirem a portar el gluti endarrere. Anirem com si volguéssim portar el gluti més endarrere, allargant les cames. Principiants, allarguem i tornem a pujar. Agafem aire. El deixar anar. Tornes a baixar. Avançats, aixequem cama dreta. Tornes, agafes aire. El deixar anar. Avançats, aixequem cama esquerra. Agafem aire. I el deixar anar endarrere, cama dreta. I agafant aire. El deixar anar endarrere, cama esquerra. Una vegada més agafes aire, una més per banda, i el deixar anar a la dreta. Agafem aire i el deixar anar a esquerra. Bé, tornem a buscar seure al terra, perfecte. Bé, ens traiem els blocs. I si necessites agafar algun bloc per seure, l'agafes, si no sense, com estiguis més còmode. I anem a creuar les cames. Agafant aire, allargarem els braços en amunt. I el deixant anirem a girar la mà dreta al genoll esquerre, la mà esquerra darrere, anem a fer una petita torsió, portant melic en dintre, girem una mica, molt bé. Tornem al mig, agafem aire, estirem braços, i el deixant anem a girar cap a l'altra banda, torsió a l'altre costat, espatlla de darrere activa, una mica endarrere. Tornem cap al mig. Anem a fer un petit pranayama per relaxar una mica. Amb la mà esquerra ens quedarem amb Jam Mudra i la mà dreta farem servir aquests 2 dits. Principiants, farem servir amb el genoll, el colze enganxat. Avançats, si podeu, manteniu-vos aquí. Anem a tapar el forat dret amb el dit gros i el forat esquerre amb l'altre dit. Farem aquest moviment. Taparem primer el forat esquerre. Agafant aire, agafarem aire per el forat dret. Taparem el dret i deixarem anar per l'esquerra. Taparem l'esquerra, tornarem a agafar pel dret. Taparem dret, deixem per esquerra. Tanquem els ulls, agafem aire pel dret. Deixem anar per esquerra. Anem buscant la respiració, agafem aire dret. Deixem anar per esquerra. Ves visualitzant com entra, agafant aire dret. Visualitza com surt l'aire, deixant anar a esquerra. Agafant aire dret.
Deixant anar a esquerra. Agafant aire dret. Deixant anar a esquerra. Agafant aire dret. Deixant anar a esquerra. Agafant aire dret. Deixant anar a esquerra. Agafant aire dret. Deixant anar a esquerra. Deixem ara les dues mans en ja mudra sobre dels genolls. Tanquem els ulls encara. Hem de fer un parell de respiracions amb les dues fosses nasals. Notant la sensació després d'aquest pranayama. Ens ajuda una mica a calmar. Obrim una miqueta els ulls, anirem a deixar si teníem el bloc i ens anirem a estirar per relaxar a poc a poquet. Anem deixant la nostra esquena enganxada al terra. Anem deixant els peus que caiguin cap als costats, braços al costat del cos, palmells de les mans mirant en amunt. Assegura't de tenir la barbeta una miqueta cap al pit i d'afluixar bé les espatlles. Anem a afluixar a poc el nostre cos, deixant els peus ben descansats, les cames que es van afluixant. Ves afluixant l'esquena, notant com es va cada vegada, notant més el seu pes a la terra. Afluixes els braços. Expressió de la cara. I notant aquest pes del cos a la terra, et deixes anar i et relaxes. No pateixis, que jo t'aviso per sortir-ne. A poc anem movent dits dels peus, anem movent dits de les mans, i anem fent uns petits cercles amb turmells i amb canells. I a poc anem allargant, estirarem els braços, farem una mandra. I anem portant els genolls cap al pit. I ens farem un petit balancí banda i banda. Ens deixarem caure cap al costat dret i a poc, amb l'ajuda de la mà, ens anirem aixecant. Ens tornarem a sentar un segon, amb cames flexionades. Tancarem un segon els ulls per notar les sensacions després de la pràctica. Tornem a fer un petit escàner, notant si hi ha hagut alguns canvis al cos, notant totes aquestes zones que hem estat treballant. I a poc anem obrint els ulls. I fins aquí la pràctica d'avui. Moltes gràcies, Mireia. Ens veiem a la pròxima.